L'any 2015, l'atur de la demarcació de Barcelona se situava al llindar del 20% i s'elevava fins al 50% en col·lectius específics. D'altra banda, després d'anys de prioritzar el sector dels serveis, tant a Europa com a Catalunya, l'estratègia política torna a posar el focus en la indústria com a centre d'un nou model de creixement. Tradicionalment, les comarques de Barcelona han destacat per ser territoris amb una forta especialització en activitats industrials. Una especialització territorial que fa créixer la competitivitat de la totalitat de les empreses que en formen part. I és precisament en aquests sectors industrials on es registra una contractació més estable i uns salaris més elevats. Però, al mateix temps, a les persones que hi treballen se'ls requereix una especialització i una qualificació que sovint les empreses tenen dificultats per cobrir de manera adequada. Per aquests motius, la Diputació de Barcelona posa en marxa l'any 2015 un nou programa, Ocupació a la indústria local. Un programa on ja s'han invertit un total de 4 milions d'euros en 2 convocatòries i que es fonamenta en els eixos següents. En primer lloc, la concertació territorial i la col·laboració público-privada en el disseny i el seguiment dels projectes. En segon lloc, la identificació de les necessitats empresarials i la detecció de perfils vacants per tal d'enfortir el model industrial local. I, per últim, però no menys important, el desenvolupament competencial de les persones participants, dissenyant l'itinerari formatiu per adquirir els coneixements tècnics que més s'ajustin a les necessitats reals de les empreses. 3 eixos que cada entitat local pot treballar de manera flexible adaptant-los a la realitat de cada territori. La nostra estratègia sempre ha estat estar a prop de les empreses, per tal de donar solucions concretes a les seves demandes. Per tant, el que nosaltres volíem des del principi era fer escolta activa en comptes d'explicar el projecte. És a dir, d'alguna manera, ja que t'ho permet el projecte, anem i preguntem perquè què sabem realment de les empreses, què necessiten, quins perfils els costa de trobar, quines formacions tenen en ment i no les poden fer. Normalment des dels serveis de promoció econòmica sempre es posa l'usuari al centre i es busca una feina per a aquella persona. I ho hem fet al revés. Primer anem a les empreses, què necessiteu? I aleshores nosaltres hem personalitzat totalment l'oferta de feina i aquesta és una manera també de que l'administració pública sigui una eina i poden comptar amb nosaltres. Avantatges d'aquest projecte en són moltes. Bàsicament que el fet de focalitzar la feina en un sector productiu concret, com en el nostre cas és el metall, ens permet obtenir molta informació tant de les empreses com de les persones i de les posicions a cobrir. També és molt important i destaquem la continuïtat, el fet d'haver pogut enllaçar una primera amb una segona edició i també molt important l'enorme flexibilitat que atorga Diputació a l'hora d'anar ajustant, fent petits reajustaments a mesura que es va avançant en la implementació del projecte. Ens ha facilitat que tinguem tècnics en el servei que saben parlar molt bé el llenguatge que parlen les empreses i, per tant, quan una empresa ens truca a la borsa de treball per posar-nos una oferta i ens demana certs requeriments de programari, de tipus de màquines a fer servir, les tècniques que han estat al darrere gestionant aquestes ofertes han conegut molt bé què vol dir aquells requisits i, per tant, sabien molt bé on anar-los a buscar. Ha estat un programa que ha integrat diferents recursos que fins ara treballa sempre de manera aïllada. Tens programes de formació per una banda, programes d'orientació per una altra banda, programes d'incentius a la contractació de les empreses per una altra banda, però en canvi el promoure el que ens ha permès ha estat treballar-ho de manera tot conjunta. Doncs la col·laboració ha sigut perfecta. Nosaltres no sabíem que teníem aquesta eina de l'Ajuntament. Jo trobo millor ajudes d'aquest tipus que no pas d'una subvenció econòmica, que també hi ha una subvenció econòmica. Però això ha sigut un a posteriori. El treballador tèxtil d'ara ha de tenir una capacitació professional molt diferent de la que tenien al moment que va abandonar el sector. Insertex ens ha donat la possibilitat d'acollir altra vegada aquests treballadors amb un nivell de preparació i de capacitació que és la que actualment necessitem. Los escuchamos, lo valoramos y vimos que podría ser interesante. Entonces comenzamos con el desarrollo del plan formativo, de los contenidos del curso, que era las necesidades que nosotros teníamos a la hora d'incorporar a una nova persona. La participació en el projecte ha sigut
formar persones del nostre entorn per introduir nous professionals en aquest sector en el que hi ha molta manca de gent preparada. Val la pena destacar la bona feina que vam fer seleccionant perfils que realment eren molt apropiats, perfils que tenien moltes ganes d'aprendre, moltes ganes d'inserir-se a les empreses, i això ens va facilitar molt la feina. Hem estat en contacte amb personal que ha tingut una formació prèvia teòrica en aula i després hem tingut una formació pràctica abans de començar a treballar. El valor que té això per nosaltres és molt diferent de personal que pugui entrar aquí i començar la formació des de zero amb màquina. La meva valoració és que vaig poder reciclar-me en aquest tema de la soldadura i va estar molt bé, o sigui, l'ambient en el curs, tot molt bé, a part que m'han contractat, tinc una bona feina, encara millor. Jo anava sempre a la fàbrica, a l'empresa, ja coneixia moltes coses. Hi ha gent que ja estava treballant i no sabia els noms tècnics de les màquines. No sabien com es deia. I jo sabia i no havia treballat mai a l'empresa. No trobava feina, estava molt desmoralitzat i vaig dir, a casa no faràs res. I vaig fer el curset, 3 mesos, molt profitós, la veritat, i ara per trobar feina et tornes a sentir viu. Durant el període 2015-2017, el programa Ocupació a la indústria local ha registrat uns resultats molt exitosos. S'han dut a terme 13 projectes que han involucrat 6 sectors industrials diferents i la taxa d'inserció ha superat el 50%. De 2.489 persones participants, s'han produït 1.500 insercions laborals. Alguns factors que han ajudat a assolir aquestes xifres són l'èxit de la concertació territorial i sectorial, la forta implicació de les empreses i, sens dubte, la idoneïtat de la formació oferta. Aquests 3 factors han incidit en l'alt grau de satisfacció expressat pels participants. Jo crec que ha sigut molt positiu aquesta relació amb l'Ajuntament i amb el Consell Comarcal perquè ens dona l'oportunitat de conèixer empreses del teu voltant. A nivell d'experiència per mi ha estat molt positiva perquè al final m'ha permès accedir a organitzacions, a persones, a institucions a les que no hagués arribat mai i mai hagués pogut conèixer. Nosaltres creiem que com més vegades es repeteixi aquest programa, més professionals hi haurà en el sector, amb el que enriquirem el sector en general. Estic molt content, em sento molt realitzat després de 2 anys molt durs i ara és una altra vida nova. Davant d'aquests resultats, la Diputació de Barcelona vol continuar promovent la competitivitat de la indústria local per al període 2018-2020. Segons les previsions, la Unió Europea haurà de fer front a la creació de 825.000 nous llocs de treball vinculats a la indústria, una oportunitat per seguir apostant per aquest sector i afrontar nous reptes. Els nous reptes que es plantegen són la transformació necessària de les empreses cap a la indústria 4.0 i el desenvolupament de la nova indústria, la necessitat de desvetllar vocacions industrials entre les noves generacions, l'equilibri de la representació femenina a la indústria i l'augment de la qualitat de l'ocupació. Nous reptes per fer de l'ocupació a la indústria local un programa de futur amb un impacte positiu en l'ocupació, el benestar i el progrés de la ciutadania.